Benvinguts i benvingudes a l'espai radiofònic de la Diputació de Tarragona, on estem coneixent els diversos premiats de la passada edició dels Premis Empren de la Diputació de Tarragona. En el cas d'avui, un premiat del 2022. Avui coneixem a Piensa en Porcelana. Piensa en Porcelana és un espai de creació que es desenvolupa com una marca pròpia de disseny i s'imparteix en sessions de ceràmica dirigides tant a persones que cerquen noves experiències com també als purs creatius. I de fet doncs, va rebre un premi, un reconeixement dels Premis Emprèn, en aquest cas del 2022, de la Diputació de Tarragona. Avui saludem a la seva impulsora, la Laura Checa. Benvinguda i felicidades per aquest reconeixement. Uh, jo ara ho feia amb unes pinzellades però qui millor que vosaltres, que tu mateixa, doncs, ens puguis explicar Qué yo que es piensa en porcelana bueno pues piensa en porcelana como bien has dicho es un espacio de creación donde pues a personas de cualquier edad y género pueden venir a practicar la cerámica eh, a lo largo del proyecto nos hemos dado cuenta de que la cerámica no es solo algo artístico sino que también es arte terapéutico y que a través de ella podemos conectar con nosotros mismos entonces se ha generado como eso un espacio seguro uh, donde crecer y crear en comunidad Comenzó ya que esta idea y a tirarla en marcha. Eh, bueno, yo soy ceramista. Eh, llevo muchos años con, eh, generando marca personal y bueno, para mí necesitaba un espacio en el que pues, crear mis propias eh, piezas y pensé que sería muy bonito poder compartirlo con otros también para dar valor a lo artesanal y a lo hecho a mano para que la gente realmente conecte con esas piezas, con esa esencia que, que los objetos eh, manufacturados tienen. Piensa en porcelana, eh? Aquest nom també aquí bo, una mica també la ment, el pensament... Sí, perquè cualquier cosa se puede hacer en porcelana. No sé, um, cualquier idea que tengamos se puede transformar en este material. Es súper versátil y al final es bonito en sí mismo por, por, el material. On esteu ubicats vosaltres exactament i com fa temps que ja porteu de, de recorregut? Pues estamos en la Rotonda de los Conejos en San Pedro y San Pablo, um, en un espacio bastante bonito, con luz natural, la verdad es que bueno, es como mi casa de alguna manera. Y um, llevamos abiertos dos años uh, en los que hemos pues eso, avanzado y evolucionado mucho gracias a la escucha que hemos tenido por, por parte de nuestros alumnos y nuestros clientes. Uh -huh. uh, com vau descobrir aquests Premis pren i us vau decidir a donar el pas, no? I, sobretot, què suposa per vosaltres aquest reconeixement? Eh, bueno, cuando decides emprender un proyecto, lo primero que te sientes es muy, muy perdida. Esto lo he comentado con todo el mundo. Um, y investigando un poco, gracias a Diputació i a Tarragona Impulsa, pues pude, de alguna manera, empezar a abrirme paso en lo que es el emprendimiento. Uh, a la Sandra, de... de Um, diputación me estuvo ayudando mucho en la elaboración, en la elaboración del proyecto y me animó a, a presentarme um, y la verdad es que el reconocimiento fue maravilloso porque me... Um, Ajudó a entrar un poquito en lo que es la empresa en sí misma y la remuneración económica pues es también un empujón para comprar material y no ir tan ahogada, sobre todo al principio. Des de la, des de la teva pròpia experiència, quin missatge donaries doncs, a aquelles persones que ens estiguin escoltant, que ens estiguin seguint i que estiguin en aquell punt de donar el pas, de caminar el seu projecte, de ser emprenedors, que a vegades doncs, no és fàcil, eh? Bueno, pues yo les diría que, que muchísimo ánimo, que van a necesitar un montón de energía y, y que, pues, que pues sigan con ello, aunque piensen que no va a salir, porque con esfuerzo todo se hace y sobre todo pues con ese abrazo que al final a las entidades de pues, de Cataluña pues te facilitan. Mm -hmm. Doncs, uh, Laura Txeca, de Piensa en Porcelana, moltes gràcies i no en no rebona novament doncs, per aquest reconeixement i el recorregut per endavant. Moltes gràcies. I a vosaltres, uh, ja sabeu que doncs, un any més la Diputació de Tarragona impulsa aquesta nova edició dels Premis Empren amb l'objectiu precisament de fomentar l'esperit emprenedor i també doncs, a contribuir a l'aparició de noves iniciatives amb generació d'ocupació de qualitat i retenció del talent existent aquí al nostre territori. Nosaltres agraïm la vostra atenció i si voleu trobar més detalls ja sabeu que ho podreu fer a dip. punkad fin de la propiedad.